Hola, soc la Farners, editora d'aquest vídeo. Aquesta setmana amb mi, justament una setmana molt especial perquè el cap de setmana venia el meu nòvio, així que l'hem pogut passar junts i ha fet que sigui doncs, una setmana extraordinària, una setmana superxula. Espero que us agradi. No m'entretinc més, comencem. Bon dia, és dilluns i sí, això és una setmana amb mi. Poc se'n parla de lo bé que faig els cafès amb la seva espumeta i tot, o sigui, mireu això. És preciós, no? M'agrada superbé, no? He pres de xocolata, que no pot faltar mai. I a començar el dilluns amb ganes, no? M'he fet el tàper, o sigui, em sento com molt nena petita a la vegada que em sento com si em cuidés molt. No en plan per la qualitat dels aliments i tal, que també, que genuïnament em cuido com de petita, saps? Fer-ho com així, mono i tal, no sé, crec que també dona com pau. Forma part com de cuidar-se a una mateixa, la delicadesa i la dedicació amb què fas les coses. Petita reflexió d'avui. Em vaig a preparar-me a vestir-me i a sortir pitant a anar a buscar una bicicleta. Bicicleta marcada, no sé, o sigui, el que he de fer ara és dir-li a finalitzar viaje. S'està bloquejant. La bicicletta è bloccata. I ara he de fer com una foto. I ja està. He acabat la primera classe del matí, ara vaig a dinar justament en el bosc aquest d'aquí, que bueno, de fet és un parc. Cosas que contarte, tenía tanto Tortinitas de buena mañana. Vale, m'he fet aquestes trenes d'aquí avui i ara estem esperant a que vingui el de la immobiliària al qual ens va llogar el pis. L'ha d'ensenyar a futures llogateres. Mirant entrades perquè aquest cap de setmana ve a Florència el meu nòvio. Quina il·lusió, oh my god, no m'ho crec. Vaig a dinar, ja sabia què m'havia de fer, avui toca pernil. Perquè em faré pèsols amb pernil. Oh my god. Això és gràcies al meu nòvio. Si estàs veient aquest vídeo, ella es veu els vídeos, t'estimo moltíssim. Moltíssimes gràcies. Buah, és que soc tan fan del pernil. I així quedaria... O sigui, mira això. Potser faig menys en una setmana aquí a Florència. Estava molt en contra d'aquests vídeos, he de dir, però perquè tothom que feia aquests vídeos va haver una tendència durant un temps. Era des de que menys en una setmana, però dins d'un món de restricció, uns símptomes una mica de TCA. Llavors, és un tipus de contingut bastant addictiu i més si tu també tens un TCA, perquè t'emmiralles una mica amb aquestes noies de dir, uau, que bé mengen, poden restringir i jo no ho estic fent, saps? Per això no m'agradava, perquè al final era com
indirectament presumir de tenir un TCA, cosa que no és coherent, no és sa, no s'hauria de fer. I és com una mica un cercle viciós perquè precisament qui mira aquest contingut és algú que té TCA i qui fa aquest contingut també és una persona que té TCA. I ella es retroalimenta. Per què? Perquè no té TCA, no té la necessitat de mirar un vídeo així. Però sent conscient de tot plegat, llavors penso que és interessant pugui fer un contingut així també, però que sigui sa, saps? Saps? No sé si m'entens. La combinació de bolets. Uau, una obra d'art. És tan preciós. Like I'm just a girl. Yeah, exactly. And like all the brooding are so bad, but we just Acabo de sortir de la universitat, tenia moltíssima gana i sobretot, sabeu aquella gana de craving? Fa molts dies que el veia, per fi me l'he comprat. És un croissant de pistàquio. Està boníssim, és el millor croissant que he provat en la meva vida, us ho dic en sèrio. No perquè no té gust de croissant, perquè té un punt, un toc d'anís. És un concepte diferent, en plan. O sigui, podeu captar això? Ara ja és moment d'anar a dormir, m'he de rentar les dents, però s'està dutxant una companya de pis i llavors doncs m'he d'esperar. He acabat de sopar i de postre avui m'he fet això, el qual és llet amb espuma, perquè tenim un espumador. De fet vaig gravar-vos un vídeo, perquè era un intent de blog, no va haver seguiment, que us puc deixar aquí, com em preparo la llet amb espuma. Estem parlant d'aquesta cosa d'aquí. Oi que sembla per fer cold brew? A mi. M'acompanyeu a provar-lo si realment funciona i ja el vaig provar, però clar, no vaig posar com tot aquest catxo de llet. Vale, el tenim aquí. Això hem de posar... Uau! Dijous he tingut un dia bastant xulo, la veritat, intens, si més no. Pel dematí he hagut d'anar a un campus que està a l'altra punta de Florència, fer un examen per certificar que tinc el nivell B2, perquè és una història molt llarga, o sigui, jo em vaig treure el B2 el 2019 i com que ja fa molt temps i tal, la Universitat de Florència està caducat si fa més de 2 anys que tens aquest títol. Per tant, has de fer com una prova com per renovar aquest B2, si més no, com per saber que encara el conserves, saps, el nivell. I ara porto tota la tarda des que he arribat, o sigui, he anat a classe d'italià, que el tinc de 1 a 4. Quan he acabat primer al supermercat per comprar una amiga per aquest cap de setmana, doncs ve el meu nòvio i ve justament ara a la nit, el qual també ara m'estava arreglant el que ve a ser els pantalons que porto posats d'aquest conjunt, el qual m'he fet unes pinces perquè em venien una mica grans i he dit, no puc anar així, vull que sigui una mica més entalladet, no sé què. Bueno, estic molt nerviosa, de veritat. I ara ja és el vespre que em dirigeixo a l'aeroport. Ara estem al tram, ja per fi. No me l'acostumaré, què tal? Què opines? És espectacular aquesta part. Ara anem a dinar i anem a veure el Ponte Vecchio. És xulíssim, amor. Uau. T'agrada? Estem creuant perquè anirem per Sant Espíritu, que hi ha com diferents restaurants que tenen bona pasta i tal. Es veu que es menja bastant bé. Uau, estic flipant. M'agrada molt.
Aquí una curiositat de Florència és que el pa no el fan amb sal, llavors sempre està sosos, sempre. Ens hem demanat cacho i pepe i... Amatriciana. Se crema molt, perquè això de provar. Pues anem a provar això. Hem anat a la Carralla. Quin espectacle de gelat, Sí. Està increïble. Està boníssim. I ens hem agafat una copeta piccola de limone. Per mi crec que és top 3 de gelats. T'agrada? M'encanten. Ens hem agafat un canoli. Aviam. És salat i dolç. El pistatxo no te gusta, això primer. No. És nocciola de pistatxo. Hola, és l'hora de dinar. Anem a fer la meva pasta estrella. És bastant simple i de fet avui m'ha sortit un vídeo recomanat com de la Hailey Bieber pasta speciality i crec que la base és més o menys la mateixa. Per la necessitarem Filadèlfia, la qual aquí és aquesta d'aquí, pasta de tomàquet, que és molt difícil trobar tomate frito perquè tot el tomàquet que hi ha, la majoria és com el natural. Aquí tenen el costum de passar-ho tot com per la paella, o sigui, el tomàquet passat per paella. I aquesta pasta anem a posar el cronòmetre. Vale, això em sembla que ja ho tenim, ara queda només emplatar. Vaig a parlar amb el teu blog. Hòstia, pues rara la càmera, En fi, el Google Colab és una merda. Sisplau, gent del ChatGPT, poseu-vos les piles. Mireu que guapa surt. Amor, ets molt guapa. Queden així. Uala! I tenen color acá. Bé. Veu com molt addictiu, perquè... Són molt suaus. Són molt suaus, però mola molt. Mola molt. Mola perquè no són com super heavy, saps? Estan aprovats, vamos. A mi m'encanta. M'han sorprès en positiu els jardins de Boboli. Són bastant grans, t'hi tires bastanta estona i més si et vols quedar com hi ha unes cadires així mig inclinades on pots fer perfectament la migdiada, llegir un llibre, etc. Papá, ¿dónde vas? Espera, bajar por aquí. Ben d'hora al dematí hem anat cap a l'aeroport, tenia el vol a primera hora, així que tornem a estar en relació a distància fins la pròxima. El vlog acaba aquí, però al meu Erasmus li queda uns quants mesos encara, que donaran per alguns vlogs més. Espero que t'hagi agradat molt i ens veiem en el pròxim. Gràcies, adeu!